Per respondre té la paraula l'honorable senyor Lluís Recoder. Senyor Rodríguez, perdoni, escolti, no confonguem. Miri, a Catalunya hi ha 476 quilòmetres d'autopistes titularitat de l'Estat, 220 de la Generalitat. A on està el problema? Sisplau. Sisplau, senyores diputades, senyors diputats, sisplau. 341 quilòmetres de peatges a l'ombra pels quals la Generalitat paga 140 milions d'euros a l'any. Vostè es pensa que la Generalitat construeix autopistes de peatge a l'ombra per voluntat o potser és perquè el nostre sistema de finançament no ha deixat altra alternativa en els respectius governs, fins i tot en els anteriors governs que han dirigit aquest país? Què hem fet nosaltres? Home, hem passat a un sistema d'homogeneïtzació dels descomptes que pot fer que un ciutadà que reuneixi els requisits no pagui en les barreres titularitat de la Generalitat. Hem reclamat l'eurovinyeta, cosa que el govern de l'Estat es nega a aplicar, altrament ho estan fent governs d'arreu d'Europa. Però miri, senyor Rodríguez, no es pot anar a missa i repicar campanes alhora. O estan amb els que volem acabar amb aquest greuge o estan amb els que el perpetuen. I, sisplau, espero que no admetin que els seus companys de partit justifiquin el rescat de les autopistes de Madrid amb càrrec a l'allargament de les concessions a Catalunya.